dia de canicross i un aquí ja preparat amb l'outfit de terrorista. Com podeu veure, no era un dia que hi hagués massa llum i això amb la meva càmera significa problemes. Va tocar fer malabars amb els paràmetres de la càmera per aconseguir imatges decents amb la llum que tenia. I vaig haver de renunciar a tenir imatges perfectament congelades, totes van sortir una mica mogudes, la profunditat de camp, que què és això? És la part de la foto que està enfocada. Volia fer fotos enfocant gos i persona, però va tocar fer-les o enfocant el gos o enfocant a la persona. Bon dia. El resum del matí va ser estar més pendent de revisar com sortien les fotos Bueno, encara. que de fer fotos. Per això tampoc hi ha massa experiments en les que van acabar sortint. Però tot i així, com veieu, algo va sortir. Al final, com també són fotos per xarxes socials, si estan algo mogudes o no del tot enfocades, tampoc es nota tant. I el consell que si us puc donar avui és que, com podeu veure, per fer fotos animals sempre queden millor si les fas a l'altura dels seus ulls o una mica per sota.